Consultori Astrid Barquer. Ens acompanya l'Astrid Barquer. Astrid, bona nit. Bona nit. Avui amb consultes, amb un tema, com sempre, curiós, interessant, perquè dejunis. Avui ens planteges els dejunis. Què vol dir fer dejunis? Bueno, per dejuni s'entén estar moltes hores sense menjar. Mèdicament és entre 8 i 12 hores. A partir de 12 hores, sí. Bueno, si tu vas a mirar, a les nits fem dejuni, eh? Però dorms, no. Sí, però és un dejuni, també. Clar, això, ara surto del guió, però això, el tema del ramadà, hi ha molts esportistes que ho han d'afrontar. Sí, de fet, jo n'he assessorat alguns d'atletes que són de religió musulmana i volen seguir tot el mes del Ramadan i és complex. Però, bueno, mengen a la nit, eh? No és com... Però fan unes hores de dejuni Sí. que inclouen moltes vegades el període... Fan entrenaments en dejú, sí. Però ara és que el dejuni és tendència. Sí? Sí. Està de moda. Nosaltres I per estem què? molt alt. Explica'ns per què està de A veure, moda. que neteges o... No, explica'ns Hi ha si està una de part moda que sí. i si està bé que estigui de moda, perquè hi ha modes que no estan bé. Clar, i si Bueno. està bé, doncs la farem, perquè tot el que estigui de moda ho hem de fer. Home, estem a tope. Ja estem aquí. Com en totes les coses noves, hi ha professionals de la salut, metges i nutricionistes, que hi estan d'acord i altres que no hi estan tan d'acord. I tu on et situes? A mi m'agraden els dejunis i jo haig de reconèixer que jo personalment els practico. Però hi ha molta literatura científica que també demostra que els dejunis són saludables, fets amb consciència, amb cap i amb professionals que t'assessoren. Mai fer-ho sols ni només per vídeos de YouTube, eh? Que Ni també n'hi ha. per stories d'Instagram. Exacte. Llavors, penseu que nosaltres com a mamífers, els mateixos mamífers, bueno, de fet, i no tan mamífers, no? Les tortugues hibernen, els ossos hibernen i són dejunis llarguíssims que fan i el cos està preparat per fer-ho. Comparant amb tortugues i... La tortuga i l'os. No, però a vegades sí que m'agrada aquesta visió més primària, no?, de fixar-nos una mica amb els animals, perquè al final nosaltres no estem tan Sí, ells- lluny els animals ho fan, orgànicament. també. Els animals ho fan. I, de fet, els nens, quan estan malalts, què fan? Deixen de menjar, no? O els animals domèstics, si teniu gossos a casa, i això també passa. Doncs perquè el cos se centri només en curar-se i no li estiguis donant feina a processar menjar que li entres. I llavors, hi ha dos tipus de dejunis, diguem. Hi ha aquests dejunis més llargs, que poden ser d'1 a 3 dies, que són normalment aquesta llargada. Hi ha bajanades fins a 10 dies, però això ho veig molt, jo. Però 10 dies de dejuni? Sí. Què vol dir 10 dies de dejuni? De no menjar res, de només beure líquid. Res. Jo això ho veig una... És a dir, una cosa és una vaga de fam, que és una altra història, Jo això ho però veig dejuni, massa. hi ha algun L'aguantes? esportista que digui... No, jo crec que en el món de l'esport això no es pot fer perquè perds molta massa muscular. És a dir, al final el cos entra en un estat carnívor on ha de tirar... És a dir, qui faria un de més dejuni de enllà 10 dies o de 3 reserves. dies? Que vol aprimar. Algú que està en tractaments mèdics molt heavies i necessita una desintoxicació molt bèstia. Clar, aprimar, bueno, òbviament, clar que t'aprimes, perquè el cos tira de reserves i no ingereixes res, amb la qual cosa no li estàs atorgant calories. Però tampoc seria el millor mètode. El millor mètode per aprimar-se és canviar els hàbits, perquè si no, quan tornes a menjar normal, tornes a engreixar-te, no? Aquests dejunis d'1 a 3 dies sí que van bé com a depuració, el que es diu detox, no? I això sí que funciona bé entre 1 i 4 vegades a l'any, jo això ho recomano i crec que és bo de deixar descansar una mica el cos, encara que sigui 1 o 2 dies de només menjar infusions, cremetes, però també són dies de més relax, no? Clar, Són no dies pots anar a fer una marató d'entrenaments amb això, intensius. clar. Això segur que no. Sí que és veritat que hi ha casos d'esportistes que fan més llargues distàncies o que posen el seu cos en el límit, que entrenen en dejú per entrenar aquest fet que ara ho explicarem. Llavors, hi ha els dejunis aquests, que són més la depuració, i després hi ha un altre dejuni mínim, que és el que ara en diuen dejuni intermitent, i això és el que és tendència ara, A veure. Aquest és el que t'agrada a tu, que no? són No ho sé, a veure. com a mínim 12 hores sense menjar. Això vol dir que tu sopis, per exemple, a les 8 del vespre i que fins l'endemà, a les 8:45, no tornis a menjar alguna cosa. Això és viable. Això és viable. Però és que ens costa, o sigui, malauradament, als centreeuropeus més, però aquí anem molt tard a l'hora de sopar. I anem d'hora a l'hora d'esmorzar perquè anem a treballar d'hora, no? I aleshores anem en discordància i no li donem prou temps al nostre sistema digestiu perquè descansi i pugui netejar-ho tot. Llavors, el dejuni intermitent està de moda. Hi ha dejunis intermitents que el que fan és fins al migdia no mengen res, és a dir, no esmorzen. Clar, jo això ho veig com depèn. És a dir, clar,
Si tu tens una feina molt física, no? Ets lampista o ets paleta, no? O ets maquilladora, no? Coses que són molt T'has de físiques. moure, no? Potser és una mica bèstia fer-ho de sèrie cada dia, això. Si ets una persona que ets administrativa, que estàs, no? Que ja no estàs en edat de creixement, òbviament no estàs en embaràs ni res d'això, jo en aquests períodes no ho faria, doncs aleshores potser no cremes tant i sí que ho pots fer per deixar-ho, val? Llavors, sí que és veritat que potser no calen tants àpats, però tampoc ens cal fer uns dejunis superbèsties. Llavors, s'ha d'escoltar una miqueta el cos és intel·ligent i quan tu notes que estàs a tope, que estàs inclús amb inflamacions intestinals, no? Que tot et va com més lent, anem a deixar descansar una miqueta el cos i anem a fer un dejuni guiat i pautat per un professional, però anem a fer-ho. I de cop, ho fas. Us començo avui i deixo de menjar. Sí, has d'estar mentalitzat, perquè clar, passes gana. T'anava a dir, quan fas un dejuni, encara que vagis prenent líquid, el cos et dirà tinc gana, i llavors has d'aguantar, no? Correcte. La força de voluntat en aquest cas és imprescindible. Sí, perquè clar, el cos pot viure, és a dir, nosaltres es diu que podríem viure 3 setmanes sense menjar res i tirant de reserves. Sembla que no ho farem. Però això són casos extrems, és a dir, el cos, què fa? Tot aquell menjar que mengem i no gastem, tota aquella energia que no consumim, la guarda en reserves. Quan mengem molt i consumim molt poc, tenim masses reserves i és quan ens engreixem i no ens agrada, no? Perquè entengueu una mica com funciona. Llavors, quan el cos comença a tirar de reserves, que són greixos, etc., entra en el que es diu en cetosi i comença a tirar d'allà. Però allò està fet per tirar de reserves en casos extrems, no per fer-ho habitualment, perquè el cos no està dissenyat per tant. Correcte. Llavors, això que dèiem d'alguns esportistes que fan més llargues tirades i que necessiten entrenar en dejuni per poder entrenar aquest moment d'aquest canvi de metabolisme, de dir, ei, no tiris només cos, no tiris només de la meva primera reserva energètica, que són els carbohidrats, que guardes amb múscul i fetge, sinó que tira també de reserves, perquè així tiraré més estona, encara que m'hagi organitzat malament el menjar o que no vulgui carregar tantes coses a sobre o que tingui un avituallament d'aquí molt i necessito més, no? Llavors això s'entrena i per això hi ha esportistes que de tant en tant entrenen en dejuni. Però fer-ho de sèrie cada dia jo crec que és posar el cos en un límit que potser no cal perquè l'envellirem més ràpid i no és necessari. Fer-ho puntualment com a desintoxicació, això sí, a les nits deixeu aquests períodes llargs per deixar descansar l'organisme i si sou esportistes de llargues distàncies, entreneu una miqueta per quan estigueu en aquests casos de cetosi. Que s'assessori, si algú vol fer això, que llegeixi, no? Hi ha llibres, també, sí. Per exemple, tenim un professional que va estudiar a la mateixa facultat que jo, que també és llicenciat en Ciències de l'Esport, que és l'Edgar Barrionuevo, que és un professional de casa nostra, català, que té un llibre que es diu El poder de l'ayuno. Fa alguna puntualització més en l'esport, però aquest és un llibre només parlant dels dejunis. I després hi ha un altre que no és específicament dels dejunis, però que sí que els anomena, i és d'un neuròleg nord-americà, el Pullman, que és el Cerebro de Pan, que és un llibre que et deixa molt en xoc, perquè parla... Sí, aquest és un llibre que alguna cosa anomena sobre el dejuni i n'anomena també els estudis científics, tota la literatura científica que ho recolza darrere. La devastadora verdad sobre los efectos del trigo, el azúcar y los carbohidratos. Sí, aquest llibre et deixa en xoc, o sigui, ja no vols menjar ni gluten ni sucre mai més després de llegir això. Sí, és molt heavy, és molt heavy. Tenim una consulta, com sempre, per l'Astrid per ajudar algú que és a casa i que ens fa arribar la seva inquietud. Avui és curiosa, ja veuràs. Ens arriba una consulta que crec que és doble, com a mínim l'autoria és doble. Són la Carla i la Maria de Vic. Hola, aquí amb ma mare, diu, sempre hem tingut una discussió. Ella m'ha dit sempre que els sucs de fruita s'han de prendre al moment, perquè si no, perden vitamines. És veritat? I ja de passada. A l'hora de sopar no és bo prendre'n perquè porten molt de sucre? Gràcies. Jo també ho he sentit, això. Això m'ho deia la meva àvia, a mi. Nena, veu el suc de taronja ràpid que se'n van les vitamines. Sí, les vitamines són vulnerables. Són vulnerables a diverses coses. És a dir, són vulnerables a l'oxigen. Al moment que tu talles i la fruita entra en contacte amb l'oxigen, es comencen a vulnerar algunes vitamines. També en les altes temperatures, per això tot allò que és cuinat ja no li queden pràcticament vitamines. I també són fotosensibles, és a dir, si els hi toca molt la llum solar, s'acaben fent malbé. Són bastant pesades, les vitamines es fan malbé. I de fet, un dia comentant això, una noia que és química em deia sí, nosaltres a la facultat, a primer de química,
ens van fer la prova del suc de taronja i anàvem apuntant quanta vitamina C li quedava en funció de l'estona que anava passant. Per tant, sembla ser que sí que és cert. Està mesurat i tot, això? Sí, sembla sí que és cert. I és dolent prendre'n a l'hora de sopar? A veure, el sucre sempre és dolent, val? Partim d'aquesta base. Però el sucre de la fruita és bo, no? No, el sucre de la fruita No, sí, perquè ho diguis tu. Home, perquè les fruites sempre et diuen que menjar fruita és sa. El que passa que ell em sembla que parlava de suc, no? En la Suc de consulta. fruites. Clar. No, però, suc de fruites per sopar, després, o Clar. fruita? No, suc de fruita. El suc de fruita, no sé si ho he comentat aquí alguna vegada, però el problema que té és que, com que desestimes la polpa, et deixes la fibra i només et menges el suc, el nostre cos ha de generar molta més insulina per gestionar aquella fructosa, encara que sigui una fructosa natural. La natura t'ofereix... La natura t'ofereix la taronja sencera perquè t'ho menges amb polpa. Quan vas a un lloc i dius un suc de taronja natural, que et penses que ho estàs fent bé... Ho pots fer puntualment per un tema de refredats i d'omplir-te vitamina C, però de sèrie cada dia és un bon xuter de sucre de bon matí que et pot provocar pics hipoglucèmics. Passa que aquí som país productors de taronges i ens hem dit tota la vida que fem... Per tant, millor te la menges normal, la taronja, que un suc. Molt millor menjar una taronja sencera que no un suc, que a més sempre n'utilitzes 2 o 3, per tant és el doble o el triple de fructosa que estàs ingerint i sense la fibra. Per tant, és un bon xuter. I quantes peces al dia de fruita pots menjar? És la teva consulta privada, Home, això. la fruita m'encanta, i en menjo molta. No, feu. Diuen, hi ha la campanya del 5 al dia, no? 5 peces de fruita. Que jo crec que s'han de fer 3 de verdura i 2 de fruita com a mínim, però a partir d'aquí si en vols menjar més, sempre quan te la mengis sencera ja està, i com a molt batuda, però no sempre en format liquat o exprimit, perquè aleshores passa això de que et deixes la fibra. Llavors, a la nit és més dolent? Home, a veure, a la nit menjar més sucre, si després te'n vas a dormir i no els cremes, pot ser que t'engreixi una mica més aquest sucre. Potser ho diu per això, perquè pot haver sentit això. Però el sucre en excés sempre és dolent, per tant, si et menges una taronja de postre és formidable, si cada dia et fas un suc, sigui del matí o sigui la nit, potser no. Ara vull una taronja. Ara ve de gust, Jo estic enfonsat perquè cada dia em faig amb el suquet de taronja per esmorzar. Et fas a casa? No, ja m'estranyava, tu a casa. Hi ha molts tòpics que hem de trencar. Tapanet de pa integral i suc de taronja. I ja te vas al súper i et és molt sents més millor sa. el suc de taronja natural que no el de bric. Que no em malinterpretin, tampoc. Però és millor la taronja sencera. Però potser de poma o d'una altra cosa, tant és el sucre. En general, com menys processat, millor. Jo em vaig trist avui a casa, Tinc aquest efecte jo, Normalment sí, sóc una mica pesada, Ara què? El suc de taronja que era... No, és sagrat. Home, però cada dia? Cada dia? Cada dia? Un suc de taronja cada dia? El meu moment del dia. Doncs mira, el teu cos treballa molt. La insulina i tal. Saps? Pics de sucre. Pics. Demà, final de Copa, nosaltres tornem... Demà, final de Copa? Gràcies, Astrid Barquer, fins la propera. Nosaltres. Tornem dilluns. Sí. Ara ja ho hem dit bé avui, sí. Panorama. Home, esperem que amb la 5a Copa del Rei del Barça, no? Més ens val. Gràcies a tots els que ho heu fet possible i que tingueu un bon cap de setmana. Diumenge a votar, I fer sucs de taronja. O ja és més automàtic, ara.